Jo vaig tenir fa força anys, com et diré, tenia jo 13 anys, potser. Sí. 13 o 14. El meu pare, a l'empresa, hi havia un que es venia el seu iPhone 4 iPhone 4, per, no sé si 100 euros, una cosa així. El meu pare va dir, Ofertón? bueno, comprem el mòbil per la nena. Bueno, em compré el mòbil i al cap de... Espera un moment. Digues. Sempre que parles de la Marina Petita, que li donen algú que vol, fa el crit de la Marina Petita. Ara són anècdotes ben explicades. Vale, va. S'havia de canviar la pantalla. O sigui, la pantalla estava una mica rebentada, una mica poc. Una mica poc o una mica molt? Una mica que per sota semblava que et tallessis i que et fessis aquí un tatuatge, una marca ben bona, El podries fer servir per ratllar formatge? Sí. Crec que tenim títol del programa, no? Bueno, la qüestió... Un moment. Vull fer una mini anècdota. A la UPC, la biblioteca de l'UPC, van fer una cosa que li deien les sales d'estudi, que eren com uns bocs... Que ningú estudia. Sí, allà. Sí, allà sí. Bueno, és rego, la gent a vegades allà a dormir, vull dir que... A la nostra almenys sí. Bueno, jo a l'autònom havia vist de tot, vull dir... Si vols anar a dormir hi havia la sala de l'UI, però a les sales normals s'anava a estudiar. Vale. I hi havia les sales d'estudi i com uns boxes que no tenien porta ni res, però eren com sales d'estudi petites. Sí. I van ficar com una mena de panells així com fonabsorbents. Realment eren uns ferros per decorar una mica. Sí. Però que feien com, saps, com ones. I quan una ona pujava l'altra baixava, no? Ja. No era un ratllador de formatge, però ho semblava. Ho semblava. I vam anar amb en Roberto, el meu millor amic, i em diu, hòstia, hem posat uns ratlladors de formatge. Boníssim. I diu, el pròxim dia vinc aquí amb el formatge i... Home, sí, és veritat. És aquelles que fan així i van fent així, no? Però molt petit. Sí. Molt prim. Sé quines vols dir. Bueno, doncs és fantasia, això. Doncs el meu mòbil també semblava un ratllador de formatge.